Bon dia, Jordi, de moment el primer assistent, i a tots els que us aneu incorporant a l'esmorzar d'avui del mes de febrer, que volem treballar precisament un tema que pensem que és de bastanta actualitat i que pot ser de molt d'interès a les entitats, com és com millorar les competències de les persones que treballem a les entitats del tercer sector, en aquest cas de les entitats federades. Com millorar les competències de les persones treballadores. En concret, a través de la formació subvencionada, bonificada i gratuïta que ofereixen tant entitats públiques com entitats privades. Com que hem començat amb retard, doncs encetem, començo a compartir-vos pantalla perquè ens anirem movent per diferents webs i el millor serà doncs, que compartim aquesta pantalla. Vaig a fer-la gran i a compartir-la. Em confirma, Jordi, que l'estàs veient en gran? Correcte, sí, es veu. La veus a pantalla completa? Pantalla completa, sí. D'acord. Ara s'està incorporant Leo, de Cenfis. Esperem que s'incorpori també ella i així tindrem doncs, ja una mica més de quòrum. Molt bé. Bon dia, Leo. Veig que estàs en silenci. Bé, comencem aquesta presentació doncs, de com millorar les competències en el treball a les entitats. D'acord? Quines oportunitats de formació subvencionada i gratuïta hi ha per les persones que treballem a les entitats federades. D'acord? Molt bé. Cada vegada sabem que les entitats hem de cobrir més necessitats amb menys recursos. Recursos que cada vegada són més escassos, són més reacis d'ampliar pressupostos i nosaltres que depenem molt doncs, de pressupostos d'entitats públiques, doncs ens hem d'inventar la manera de com sortejar aquesta dificultat. I una de les maneres en els darrers anys que s'està verificant de donar-li solució des de les entitats socials és en formació de les persones que hi treballen. Una formació que precisament hauria de ser una formació de qualitat. I per això, des de les entitats, cal detectar quines necessitats tenen les persones que hi treballen a les entitats, siguin persones assalariades o siguin fins i tot persones voluntàries. Planificar els recursos de què disposem, potser fer una estratègia d'algunes persones es dediquin a una tasca concreta, d'altres a d'altres, doncs aquests a subvencions, aquests a comunicació, aquests a captació de fons, fundraising, el que sigui, no? I després avaluar resultats, és a dir, portar una dinàmica professionalitzadora en aquest sentit. No necessàriament remunerada, però sí una feina de qualitat que permeti a les entitats fer front a aquesta escassetat de recursos de recursos que rebem amb els mateixos recursos humans que disposem. D'acord? Aleshores, aquesta manera d'afrontar la situació verificada en aquests darrers anys a través de les entitats, doncs es verifica que la manera d'afrontar-la amb la formació s'estan millorant els serveis perquè milloren les persones que els ofereixen, afavoreix també el desenvolupament professional de les persones que hi treballen a les entitats i això reverteix inevitablement, afortunadament, amb una satisfacció i una millora de la implicació i del compromís de les persones que hi treballem. Si veiem que els serveis que podem oferir són millors i això es reverteix en benefici de les persones usuàries, doncs això motiva. Això innegablement va a favor de tota l'activitat. Quins tipus de formació? Ho sabem, però almenys ho posem de manera ordenada. Sabem que hi ha cursos de pagament que podem contractar a través de diferents plataformes, e-Magister o fins i tot, què sé, doncs, cursos que poden donar EADA, que poden donar ESADE, IESE i les grans entitats de formació professional, no? Però també hi ha la formació ocupacional,
que s'està oferint per persones aturades des dels organismes públics. Hi ha també formació subvencionada, que es diferencia de la bonificada en què la subvencionada és gratuïta i la bonificada el que fa és aplicar descomptes als preus de mercat, cursos de qualificació professional, sobretot oferts des de les entitats públiques, el CEPE, el SOC, la Plataforma Catalunya per la formació professional, les qualificacions professionals, etc., i cursos gratuïts que s'ofereixen des del sector privat. Aleshores, fent una repassada de totes aquestes ofertes formatives, comencem pels cursos que ofereix el Servei d'Ocupació de Catalunya, on tenim la possibilitat de fer una recerca per famílies professionals disponibles i que és formació que s'està oferint a través del Consorci per la Formació Contínua de Catalunya. D'acord? I transcrivim per la pàgina web corresponent, i a veure si ara deixo de compartir aquesta pantalla. Mm, I compartim l'altra pantalla que tenim. És la de... On és? Aquesta no és. Espereu un segon, sisplau. Com ho fem, això? Des d'aquí. Ah, veiem ara? Sí, perfecte. Vale. Aquí, des dels cursos que ofereix el SOC, podem seleccionar les famílies professionals que ens interessen. És cert que hi ha alguns que podrien servir, però principalment per a les persones que treballem en entitats socials haurien d'anar a serveis socioculturals i a la comunitat. No ens pertoca la fabricació mecànica. Vale? I aquí tindrem atenció social, assistència social, serveis al consumidor, doncs, mirem formació i educació o activitats d'atenció social, en per cas. Vale? Veiem que hi ha 180 cursos disponibles i a partir d'aquí veiem quina entitat l'està oferint, on l'ofereix, a Barcelona, al Vendrell, a Vic, a Berga, a Tordera, d'acord? I aquí podem accedir, doncs, millora de l'acció social a través de la transformació digital. Doncs anem al web corresponent i podrem veure quines són les característiques d'aquesta formació. En aquest cas, és un curs que està oferint la Fundació Pere Tarrés. Després, a una altra diapositiva, podem anar directament a la Fundació Pere Tarrés per veure quina formació està oferint. D'acord? I quina és la bonificada, en aquest sentit, la bonificada. Torno al PowerPoint. D'acord? I aleshores, veieu l'oferta del CEPE? Sí? Vale. L'avantatge de el CEPE, clar, nosaltres hem vist el SOC, això és a Catalunya, però el CEPE ofereix cursos a nivell estatal i aquests cursos també necessàriament, sobretot aquells que són virtuals, els que són presencials, no anirem a Cuenca a fer un curs, no? Però el que d'aquests cursos del CEPE, el que m'interessa sobretot és els cursos de Fundae. Vale? Aquí sí que és veritat que podrem anar mirant per tots aquells que ens poden servir per les entitats socials. Negociació i resolució de conflictos. No sé si és un tema que toqui directament, però bueno, els cursos de Fundai, com us deia,
Vaig a compartir-vos l'altra pantalla. Ja sigui aquí. Vale. No, no són aquests. Els de Fundae són uns altres. Copy. Aleshores, aquí, les persones treballadores hem d'escollir si som autònoms, treballa a l'administració pública, desempleat, situació d'ERTE, en principi són persones assalariades. I aleshores ve escollir el sector. I aquí no ens tocarà doncs, energia ni finances, però sí que ens pot ajudar, per exemple, administració i gestió, que és un càrrec tècnic molt freqüent i habitual en les entitats socials. I aleshores aquí començar a buscar. Començar a buscar els que són presencials no, però aquells que tenen teleformació sí que podríem accedir. I aquests cursos de Fundae, la veritat, hi ha cursos molt i molt interessants. I sobretot el que són és molt abundants. D'acord? I val la pena entretenir-se, anar mirant, buscar alguna cosa que pugui ser interessant. Estratègia i comunicació empresarial, per veure un curs. Doncs tenim la descàrrega del PDF on ens explica el contingut d'aquest curs i doncs, com accedir-hi, com inscriure's, etc. I envien un mail, sempre dient, doncs, t'has pogut inscriure positivament amb els enllaços corresponents. D'acord? Molt bé. Deixem de compartir aquesta pantalla i tornem a la nostra presentació. Vale. Aquí remarco els cursos de PIMEC. Els cursos de PIMEC, que ja entrem, ja deixem l'àmbit públic, els cursos de PIMEC són molt interessants. Els cursos de PIMEC, sobretot, el que és important és que les persones singulars, les persones individuals, s'han de donar d'alta a PIMEC amb una fitxa personal. I aquí ens demanaran número de seguretat social i el número també de seguretat social de l'empresa per la qual treballem. Més que res perquè els cursos que ofereix, molts d'ells estan subvencionats o bonificats pel Consorci per la Formació Contínua de Catalunya. I aleshores, com que el Consorci els demana amb ells les referències de les persones que hi participen, és per això que hem d'obrir un compte personal dintre de PIMEC. Però l'oferta formativa subvencionada, que és la gratuïta que ofereix PIMEC, la ressalto perquè és molt interessant. Hi ha cursos que són de molta qualitat, hi ha alguns que són de moltes hores, d'altres són petites introduccions, etc etc. Però estic parlant de formació per persones assalariades o autònomes que col·laboren són treballadors externs dintre de les entitats i de les fundacions i associacions federades a COCENFE. COCENFE Catalunya, sí que és veritat que nosaltres hem estat socis durant bastant de temps PIMEC i això ens permetia tenir formació bonificada. Però, tot i ser bonificada, els preus són elevats per una entitat social. Aleshores, pensàvem que seria interessant això, que les persones treballadores es donin una volta per la web de PIMEC, ara hi entrarem a mirar-la, d'acord? Acreditar-se i accedir als cursos específics, els subvencionats. Me n'aniré a la pàgina web. Deixo de compartir aquesta pantalla. I anirem aquí. Vale. Veieu la pàgina de PIMEC, de formació, Leo? L'esteu veient? Sí, es veu. Sí. Vale. Aquí, la modalitat pot ser mixta, online, presencial o videoconferència. D'acord? Podem escollir l'entitat gestora, extern o PIMEC, modalitat. Però en els tipus és important que escollim subvencionat, que són els cursos gratuïts. D'acord? Si veiem la bonificada,
perquè veieu la diferència, doncs un curs de 3.200 euros, doncs segurament no serà el cas, per socis són 2.700, però són cursos que continuen tenint un cost. Aleshores, aquí, quan entreu a la pàgina de PIMEC, us recomano, bueno, sobretot us dic que és important que escolliu la subvencionada, d'acord? I dintre de la subvencionada tenim l'àrea de disseny, de gestió, d'habilitats directives, habilitats personals. Com que estem parlant de millorar les competències de les persones treballadores, anem, per exemple, al cas d'habilitats personals. Des de mindfulness fins a eines de coaching o programació neurolingüística. Vale. Molt bé, habilitats personals. Hi ha alguns que són com treballar en equip, o bé, com conduir una reunió, com portar una reunió i tirar-la endavant. Hi ha cursos que, ja dic, són força interessants. Vale? I aquí, doncs, penso que val la pena donar-se una volta. Per cas, habilitats directives. Això que us deia, treball en equip, tècniques de maneig amb una comunicació verbal en una situació potencialment violenta, que ens trobem en una situació de conflicte doncs, amb un usuari o amb una reunió, no sé. Vale? Lideratge d'equips, resolució de conflictes, com organitzar reunions virtuals amb eines tecnològiques que puguin ser útils, etc. Vale? Aquí, els cursos de PIMEC els ressalto, jo personalment he fet un parell i els destaco perquè són interessants. Els professors són professors, la majoria venen del sector privat i són professors de qualitat. I remarco això, vale? Els cursos de PIMEC, perquè trobo que són molt interessants i molt a tenir-los presents. Tornem a compartir la presentació. I aquí tenim una altra entitat que també ofereix molts cursos i cursos dedicats especialment pensats en el tercer sector, de formació específica per a entitats del tercer sector, com és Fundesplai. Ja dic, segurament ho coneixeu o esteu subscrits a les seves newsletters i us arriben o bé notícies o bé ofertes de cursos. Però val la pena que si fem una programació dins de l'entitat per veure quines competències podem millorar, això que us deia sobretot al principi, fem una estratègia de formació. Mirem en quines competències podríem millorar les persones que hi treballen. Doncs donem una volta i en aquest PowerPoint, en aquesta presentació, que després us passaré per mail a tots els participants i els convocats, doncs podeu anar link per link, els teniu tots agrupats i podeu anar veient. Però els cursos de Fundesplai també són força interessants. Clar que és la Fundació Catalana de l'Esplai i ofereixen molts cursos per activitats de lleure. Però ara estic pensant, a FANOC, per exemple, doncs, estem i aquí doncs, feu les vostres colònies, feu les vostres activitats amb infants, amb joves, amb adolescents, doncs valdria la pena que dels voluntaris que hi ha o del personal empleat feu una volta i dedicar-hi un temps, unes hores. Per què? Perquè aquest voluntari, aquesta persona treballadora, havent fet un curs, millora no només el servei, sinó també la motivació. Comparteix amb altres persones del sector, poden compartir experiències, crear en xarxa, i això penso que també és interessant, sobretot aquestes entitats del tercer sector com són Fundesplai, Fundació Pere Tarrés o el propi COCENFE estatal, val la pena que els tinguem molt presents, d'acord? Aquí a Fundesplai, doncs ja veieu l'oferta de cursos, són molts i alguns d'ells són compartits també, subvencionats pel Consorci per la formació catalana, no? Molt bé. El següent, la Fundació Pere Tarrés. Aquí el link que tenen ells és una miqueta llarg, és un link així de llonces, però tenen l'avantatge que ofereixen cursos específicament per treballadors en actiu a les entitats del tercer sector, com ara animació sociocultural, ciberbullying, d'altres coses. Clar que Fundesplai i la Fundació Pere Tarrés són macroorganitzacions, però precisament per això l'oferta formativa que donen és molt ampla. Anem a donar una volta per la web de la Fundació Pere Tarrés. Copio el link. Deixem de compartir aquí. I anirem a donar una volta plegats.
la seva pàgina web, un segonet, i anem a compartir una altra vegada aquí. Vale? Cursos per treballadors i treballadores en actiu. L'oferta, ja dic, és molt ampla i quan veiem subvencionat al 100% és que no té cap cost per l'usuari ni per l'entitat. En canvi, el benefici que obté l'entitat i sobretot el treballador, això que dèiem, de millorar els seus serveis, de sentir-se més implicat en l'activitat, de crear xarxa, conèixer altres persones que també hi treballen, és un capital humà que nosaltres hem de posar en valor. I això millora molt després, reverteix en benefici de l'entitat. Vale? Un curs tan interessant com, per exemple, gestió d'associacions. És un curs molt interessant. Jo trobo que és molt interessant, vaja, potser les persones que ja hi teniu la mà trencada i que fa anys que hi treballeu a les entitats, us estic dient quelcom que no sabeu, però d'altres potser que han incorporat un tècnic, una tècnica recentment, doncs val la pena, val la pena, no? Objectius, identificar el marc legal, analitzar les obligacions operatives de l'associació, governança, i aquí ens ofereixen, ens diuen els mòduls i la metodologia, d'acord? Avantatge també, certificat acreditatiu d'aprofitament promogut pel Consorci per la Formació Contínua de Catalunya. Això després, al final, va bé al propi currículum. Poder dir, mira, doncs mentre vaig estar en aquesta entitat, em vaig formar amb això, amb això altre, amb això altre. Vaig millorar aquestes competències. I això pel propi currículum és interessant, no? Tiro enrere per veure altres ofertes formatives que puguin donar. Educació inclusiva, vale, d'acord, que aquí és en la dislèxia. Si oferim activitats, educació emocional a l'aula, el tema de l'educació emocional i la intel·ligència emocional és un tema molt pendent, tothom, I per mi el primer. Bé, doncs aquí tenim, en el cas, doncs, consulta per treballadors en actiu. Podem buscar la modalitat, presencial, online en directe, si donen doncs, un certificat de professionalitat, en quina àrea podem buscar-lo, doncs, atenció sociosanitària, cursos de voluntariat, cicles formatius, gestió de projectes socials i entitats. Hem de veure, però aquí ha d'haver-hi coses interessants. Tema tan interessant com la inserció laboral de persones amb discapacitat. És un curs avançat, aquest és de pagament. Vaja, precisament. Vale? Bueno, els que són subvencionats, doncs, és qüestió d'anar mirant, anar buscant i dedicar-hi un temps amb una programació des de l'entitat de dir, a veure què podem fer, quantes hores podem dedicar-li enguany a fer formació? Doncs, beneficis de la innovació en les entitats són 30 euros, però et donen idees. No repetim sempre el mateix, fem innovació i això, al final, quan presentes una subvenció, pots dir, estem fent política d'innovació i això et dona punts. Millora el teu posicionament en la sol·licitud de la subvenció. Per què? Estàs fent quelcom per la innovació. Pots dir, personal empleat de la nostra entitat li ha dedicat 30 hores a trobar eines per la innovació. I aquí tenim el link o el certificat de la persona que ha fet la formació. Vinga, la justificació ho presentes. Medio.mas per la subvenció, no? Etcètera. D'acord? Deixo de compartir, no m'entretenc en la Fundació Pere Tarrés, a la que la tinc especialment carinyo perquè vaig ser monitor d'esplai durant molts anys. Vale? I continuem compartint el nostre PowerPoint, que el tinc per aquí. És aquest. És aquest. Vale? Aquí, no sé si ho veieu, els cursos de Fundació Telefònica, veieu la pantalla? Sí? Vale. Anem a donar-li una volta perquè Fundació Telefònica sí que és veritat que ofereix molta formació específica amb eines tecnològiques, amb IT, però ofereix també d'altres cursos. Per exemple, un curs de com implementar un pla de comunicació, en el sentit més ample. I és un curs de 60 hores. Dic, una persona que s'hagi de dedicar a comunicació i que fa un curset
de 60 hores totalment online, que el pots fer en el metro, que el pots fer en el tren, o dedicar-hi temps, 1 hora, 2 hores setmanals a la formació, i això és una estratègia de l'entitat, doncs afavoreix molt, perquè dona moltes idees. Vale? I sobretot et dona moltes eines i estic pensant en el curs que jo vaig fer de PIMEC, doncs em va donar tota una colla, una bateria d'adreces de correu adreces de pàgines web on trobar fotografies gratuïtes, vídeos gratuïts, àudios gratuïts. M'ha millorat moltíssim, perquè tinc com 25 pàgines web on anar a buscar imatges de qualitat lliures de drets. De l'altra manera, me les havia de buscar jo pel meu compte, o tenia les meves 3 o 4 pàgines web per obtenir imatges per poder fer les nostres composicions, les nostres presentacions, el nostre butlletí de notícies, i no haver d'incórrer, no?, en posar imatges que no haurien de posar. Anem a fer una volteta per la pàgina web de Fundació Telefònica, que la veiem, que és interessant. Ara us comparteixo la pantalla. Vale? Suposo que la veieu. Hi ha cursos tutoritzats i cursos d'autoaprenentatge 100%, on et donen accés a una plataforma formativa i tu vas fent el teu procés i et pots marcar objectius. Doncs aquesta setmana és xulo, perquè diu, aquesta setmana faré, des de Fundae també ho fan, em marco objectius d'assolir dues modalitats, dos mòduls, perdó, dos mòduls formatius. I això li dedicaré 2 hores al dissabte i 2 hores al dimarts. I automàticament li poses quines hores i t'ho posa en el teu calendari personal. Vale? És com una agenda, no?, que t'autogestiona. Doncs, per exemple, la introducció a la programació. El famós WordPress. Tenim pàgina web, tenim un blog. Doncs aprèn com manejar un WordPress de manera senzilla. Vale, sí que és veritat, disseny web. Bueno, si a les entitats no tenim això, que és molt, molt tecnològic. Però els cursos d'autoaprenentatge, iniciar una vida en xarxes socials, com generar nous negocis en l'era digital. No fem negoci, el nostre negoci és arribar a més persones i obtenir més subvencions. Veiem més cursos. Fonaments d'experiència d'usuari, Excel avançat, que els Excels potser és una mica, però valen la pena, vale? Estratègies de comunicació, emprendiment digital, e-commerce, alfabetització digital, no sé, és que hi ha molts cursos. Fundació Telefònica ofereix molts cursos. Vale? Una estratègia de màrqueting en xarxes socials. El nostre màrqueting, ja dic, no busca... Però potser sí que tenim socis. Potser sí que tenim persones que, doncs, com fidelitzar-los, com generar un email marketing, com accedir amb ells d'una manera que els tinguem fidelitzats i arribar a més recursos i a més persones. Vale? Eines d'innovació, veiem que és un tema que pot ser interessant. Nanogrado alimentario, si no, però storytelling. Storytelling, interessant. Quin discurs fem servir la nostra entitat per explicar qui som i què fem? Doncs aquí ens donarà eines per poder presentar qui som i què fem d'una manera atractiva, actual, que pugui arribar, que tingui més enganxo, vale? Etc. Val la pena, vale, donar-se una volta per Fundació Telefònica. Us deixo de compartir la pantalla i us comparteixo l'última pàgina de la presentació. Vale? Que tenim els cursos de Campus Cocenfe. Deixat pel final, perquè de vegades tenim formació a casa nostra i l'oblidem. I les persones que treballem a les entitats federades a Cocenfe, doncs tenim el Campus Cocenfe amb cursos, jo n'he fet 2 o 3, i la veritat, el que més valoro és el treball en xarxa, el coneixement del que estan fent altres Cocenfes. En el nostre cas, perquè som autonomia, som capçalera autonòmica, però veure què fan a Cogami, que és Cocenfe Galícia, què fan al País Valencià, què fan a Castilla i Lleó, què fan a Castilla-La Manxa, que Cocenfe CIL, no? Cocenfe Castilla i La Manxa,
CIM, doncs es mouen molt, ¿vale? Andalucía Inclusiva, que és que fem fer Andalucía, doncs a mi m'ha servit molt veure quines experiències estan fent, què estan intentant, quins són els seus objectius, com ho fan, posar rostre a les persones. Això fa xarxa, fa cohesió associativa i és interessant. I els cursos que ofereix, siguin presencials online, has d'estar al dia i a l'hora en pantalla i connectat, o bé virtual 100%. Són altres cursos de menys perfil, de més baix perfil, però autoformació total. Vale? I aquí vas fent el teu pla formatiu a tu aire, no? No oblidem d'anar estant pendents del que s'està oferint COCENFE, vale? Perquè són cursos molt específics, a més, pel sector de la discapacitat física i orgànica. Què més volem? Ens ho estan posant al davant, d'acord? I penso que val la pena, doncs, tenir-ho present. Ai, disculpeu un momentet, un segon. Bueno, havia tancat la porta i hem hagut d'obrir. Vale? Us deixo de compartir la pantalla i això, que recordeu que estem aquí per ajudar-vos, vale? I també per fer feedback, de dir, home, doncs a Santa Coloma l'Ajuntament està fent cursos i n'hem fet un parell i és interessant i tenim aquesta experiència, segur que a Badalona o a d'altres llocs doncs també funciona, no? Doncs què sé, a Badalona, a Barcelona i allà on sigui. No he entrat aquí perquè és molt concret de Barcelona ciutat, el que és com es diu? Ai, aquests que estan allà a Vall d'Hebron. Eh, Gemma, que tu m'ho recordaràs. Eh, aquesta casa que aglutina les entitats de Barcelona, socials. Sí, de l'Ajuntament de Barcelona. Ara, Torre Jussana. Perdoneu, cues de pansa. Torre Jussana. Torre Jussana, que fa tot el que és tema associatiu, tot el que és moviment associatiu, etc., també tenen calendari d'activitats. Vale? I val la pena doncs, estar al dia. Però com que era molt concret de Barcelona, el Jordi, que és a FANOC Tarragona, em diria, escolta, ja estem una altra vegada amb el barcelonacentrisme. Doncs no, no vull això. Vale? No és el barcelonacentrisme. Però, de vegades, des de Tarragona, doncs donar-s'hi una volta per Torrejossana de Barcelona i fer un cop d'ull, què estan fent, què ofereixen, em pot donar idees. No? Vull dir, mira, això no podré anar a Barcelona a fer-ho, però puc buscar alguna cosa de la Fundació Pere Tarrés, puc anar a Fundae, puc mirar pel SOC, puc mirar per Pimec si hi ha alguna cosa semblant subvencionada. I mira, doncs m'hi apunto. I jo penso bueno, que hasta aquí la meva intervenció i, no sé, les vostres aportacions. Jo el PowerPoint ho envio, el vídeo queda penjat a YouTube, podran accedir-hi tots els que no han pogut participar perquè no han pogut, perquè ha fallat l'enllaç o el que sigui, vale? Però penso que pot ser interessant. No sé si teniu comentaris, si us plau, aportacions, que per mi seran molt útils. Homer, agrair-te molt, perquè realment sí que particularment he pogut descobrir cosetes que desconeixia i que és força interessant i, bueno, res, que ho compartirem l'equip aquí a Tarragona, a FANOC Tarragona i que sempre està bé conèixer noves possibilitats. Res, moltíssimes Vale. gràcies. Jo, en aquest cas, l'esmorzar d'avui estava molt pensat per això, per les persones que hi esteu treballant a les entitats, no? I l'objectiu era aquest, millorar les competències de les persones que hi treballem. I si jo us comparteixo l'experiència, Vull dir, les formacions que jo he fet o que hem fet, que ha fet la Gemma, per exemple, aquí també, doncs a Pimec, doncs han estat molt útils. I el producte final, doncs un manual de com gestionar xarxes socials, tot el tema, per exemple, la Gemma va fer un curs de balanços avançat, doncs també molt interessant, que ajuda a portar una comptabilitat i uns balanços, doncs, amb cara i ulls, que no anem amb la nostra llibreteta i el nostre llapis, no? Això és una miqueta antediluviano. I ja dic, millora la manera de sentir-se implicat dintre de l'entitat i quan veus que això reverteix positivament en els serveis que estem oferint, home, llena d'orgull i satisfacció. Vale? Per què? Perquè veus que al final és millor. I si estem pensant, jo ara estic pensant en voluntaris. Doncs si amb els voluntaris els hi oferim que poden tenir una formació
qualificada, amb altres persones d'altres entitats que puguin compartir experiències. Això els fidelitza. Al final els fidelitza i poden portar a terme el que han après amb els usuaris amb els quals estan atenent i amb els quals estan. I això és molt gratificant i va molt bé. No sé, jo ho veig així i us ho comparteixo. No? No, ja dic, no dic res de nou, però almenys hem posat una miqueta estructurat tot i si us ha aixecat alguna llebre i us ha estat d'utilitat, doncs jo ja em sento per satisfet, això que deia el Jordi, no? No sé, alguna altra cosa a afegir, Leo? Bueno, no, lo que decía Jordi, porque sí que es verdad que en algunas plataformas sí que las teníamos más controladas y tal, como el SOC o el SEPE y bueno, la plataforma de Cocenfe obviamente también porque he hecho algunos cursos con ellos, pero sí que es verdad que conocer más plataformas o más páginas, como decías al principio, de que no solamente pensar que solamente hay algunas y te quedas con esas, eso también amplía mucho en el sentido de poder tener más amplitud de cursos, más en referente al voluntariado es muy productivo, porque Mm. puedes ampliar más a otras cosas, a otras. No sé si me explico. No, no, te explicas muy bien. Te explicas muy bien. Y yo ahora pensaba que nosotros somos personas que estamos trabajando en las entidades, pero tenemos juntas directivas, Mm, tenemos patronatos en las entidades. Y pues no está de más que desde abajo les digamos, aquí hay ofertas para que podáis hacer algún curso de habilidades directivas, mm, de hacer función de coaching, de poder hacer un acompañamiento a las personas, no ya trabajadoras, sino desde el patronato, desde la junta directiva, pues que una persona que está llevando voluntariado, pues se forme tiempo que dure su presencia en la junta o en el patronato, pues oye, pues mira, pues sí, me quiero implicar más con el voluntariado y esto me está dando ideas. Y eso, caramba, va muy bien. O sea, totalmente. mejora mucho y lo traslada después a la junta directiva, pueden salir iniciativas, pueden salir proyectos. Y yo estoy pensando al final también que todo eso se puede traducir y plasmar en la solicitud de subvenciones. Y eso mejora puntos. Y eso mejora puntos. Después ves al final puntuaciones en las resoluciones. Y, oye, ¿por qué esta entidad ha sacado 15 puntos más que nosotros? Si es que están haciendo lo mismo. Si lo fuéramos a mirar, ese medio punto por aquí, ese punto de más por allí, ese medio punto, al final suma, pum, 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 va sumando y te posiciona. Y te posiciona y favorece que no te quedes fuera, creo yo. No lo sé. A mí me parece que al final repercute no solo en mejora de servicio, en implicación y motivación de las personas trabajadoras, sino que se traduce también en beneficio económico, sea por fidelización de socios, todo lo que hace referencia al marketing, al fundraising, a o comunicación, que es lo que yo conozco más, sino también después en lo otro. ¿Vale? Al final revierte también en beneficio económico que nos permitirá llevar adelante y hacer sostenibles las actividades y poder levantar cabeza a este progresivo recorte de subvenciones y dificultades para presentar subvenciones que nos van poniendo las administraciones, ¿no? Me doy por satisfecho que los participantes multitudinarios en aquest esmorzar pues, os haya servido de algo, de utilidad, y esperemos que todos los que puedan ver el vídeo y reciban el material que hemos utilizado por mail también lo puedan utilizar y sea para bien de ellos. Molt agraït per la vostra presència. Ens convoquem pel proper mes de març, vale? Que mirarem, haurà de ser abans de... Serà d'aquí 15 dies, pràcticament, perquè si no ens tirem Setmana Santa a sobre. Permeteu que us pregunti, hi ha algun tema d'interès que creieu que convengui que treballem en els esmorzars? Entre nosaltres. Que dic, home, Mira, ara que ho dius, hi ha un tema, però perquè ens toca ara de prop, perquè tenim una persona, un jove de la nostra associació que ell vol fer estudis esportius, és una persona amb una discapacitat, en aquest cas una amputació d'una cama, i vol fer estudis esportius i clar, no n'hi han d'adaptats, o n'hi han d'adaptats quan són superiors i NEF, però temes de grau mig, grau superior no hi ha res. Doncs, tenir informació de quan una persona amb una discapacitat vol fer uns estudis, quins n'hi han adaptats, perquè sobretot el que fa referència a esportius,
perquè de cop i volta sembla que aquest món no puc estudiar temes esportius, no? I no ho sé, jo com a idea, però realment perquè és quelcom que estem ara en aquest moment nosaltres, no? Que ens hem trobat amb aquesta realitat. O quelcom així, no? Vale. Clar, jo ara estic pensant en aquesta notícia que ha sortit moltes vegades, aquesta noia amb discapacitat que va fer el MIR, el va aprovar Correcte. i després resulta que no li deixaven exercir la professió, la feien fora, saps? I va haver de presentar denúncia, saps? I fins que al final va aconseguir que la recol·loquessin, o sigui, he aprovat el MIR, d'acord que tenia una tetraplègia seriosa, i ja sé que un metge ha de fer servir les mans, de vegades, pel que sigui. Però, bueno, doncs que li busquin un lloc. Si ha aprovat el MIR, ha fet tota una carrera de medicina, que no és fàcil entrar ni acabar-la, i aprovar un MIR i tal i qual, doncs en aquest sentit estem en el mateix. Com pot ser que no puguis accedir a uns estudis d'esport i és tan senzill perquè, bueno, nosaltres ens hem posat en contacte amb els llocs on es fan aquests cursos de grau mig i de grau superior d'esport i és tan senzill com que, bueno, s'han trobat amb realitats d'alumnes que tenien alguna realitat que, bueno, de cop i volta, per una simple situació física, doncs, no podies fer aquests estudis. És a dir, hòstia, és fort, fins que no t'hi trobes és molt fort, no? Doncs, bueno, una mica, no sé si hi ha manera de poder conèixer exactament, perquè sí que et vas informant, però, bueno, a part de la reivindicació. Segur que sí, segur que sí. Preguntarem a COCENFE Madrid si hi ha algú que vulgui participar també. I després també està el tema, Jordi, el tema de les beques, que per a estudiants amb discapacitat hi ha ajudes concretes. I aleshores val la pena, doncs, ara que ho dius, fem també una bateria de llocs on es poden demanar beques per estudiants amb discapacitat. Vale? La idea em sembla molt oportuna. Treballem amb l'equip i veiem si pot sortir un esmorzar. Si no és pel mes que ve per l'altre, però sí que és un tema interessant. Vale? Moltes gràcies. Me l'apunto. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Bé, fins la propera. Adéu, que vagi bé. Adéu.